És un goig poder estar aquí en nom del Departament de Benestar Social i Família. No hi ha en Ferran, com molt bé us explicar l'alcalde, perquè no està ja en aquest departament. Li hagués fet molta il·lusió sempre i quan l'agenda li hagués permès i no ha estat així. Però de part seva us trasllado una salutació i un missatge també d'enhorabona. Ha d'estar doncs un plaer per tots nosaltres poder celebrar el tercer any d'un centre d'aquestes característiques en una població com Tortellà, que plega tot una vall de poblacions de Llierca. Des de les diferents administracions en el seu moment i a iniciativa de l'Ajuntament de Tortellà, les diferents administracions varen apostar i varen creure en aquest projecte. I això, les voluntats polítiques, les administracions són les que fan possible els inicis de projectes com aquests. El govern de la Generalitat, l'Ajuntament, el Consell Comarcal, segurament en el seu moment també la Diputació i potser fins i tot altres administracions, varen creure en aquest projecte i varen posar-hi els diners per poder d'alguna manera rehabilitar i equipar aquest magnífic edifici que teniu. Aquesta és una primera part i això és així, són els inicis, però avui estem aquí, és el tercer aniversari, ens n'hem de felicitar i és un èxit, perquè hi ha hagut tota una sèrie de persones que han cregut en el projecte i que l'han fet possible. L'alcalde abans de, i el representant del Consell Comarcal, feia una especial menció a l'equip de voluntariat. Sense les persones voluntàries no seria possible ni aquest projecte ni molts d'altres. Un missatge d'enhorabona a totes aquestes persones que s'han aplegat aquí, les que faltaven, per dedicar part del seu temps, del seu entusiasme i dels seus esforços per poder estar present a diferents activitats d'aquí del centre. Vull felicitar aquest aniversari, vull felicitar de nou aquest aniversari. Allò que l'alcalde en el seu moment va posar l'empenya també per poder tenir el centre de dia i que hi va treballar moltíssim, i on sóc testimoni que ho va treballar amb il·lusió, ho va treballar amb empenta i fins i tot a vegades amb exigència a les administracions, en el qual la prova d'avui és que la va encertar de ple. Felicitats, alcalde, perquè penso que els pobles que tinguem els serveis que es mereix tota persona que viu a la comarca de la Garrotxa, que podem tenir a Tortellà, que podem tenir a Sant Feliu de Pallerols, que també tenim al centre de dia, i que podem tenir els mateixos serveis que tenen la ciutat d'Olot, penso que ens omple d'orgull tots plegats. Un bon encert que jo avui vull aprofitar, per, ho he dit abans, però ho vull dir de nou, alegriament l'encert que va fer l'alcalde, l'aposta clara com va entrar l'alcalde, i penso que teniu un alcalde, que jo us ho dic amb tot el meu cor, que pensa per sobre de tot amb les persones. I per tant, això no és la prova. Us felicito, vull agrair de manera especial als voluntaris, que realment són molts els voluntaris i que costa molt formar el voluntariat avui en dia, però que és molt important que es facin treballs de voluntariat. Ho deia un dia, també l'alcalde fa pocs dies, ens haurem d'acostumar a fer coses voluntàries perquè l'administració cada vegada està més aprimada i cada vegada costa més. I per poder tirar endavant amb la mateixa qualitat de vida i els mateixos serveis, cal molt la importància del voluntariat. Nosaltres aquest centre de dia que tenim, o aquest centre de recursos per a la gent gran, és un centre que està conveniat amb el Consorci de Benestar Social de la Garrotxa, que és els que se'n cuiden i el món s'acopa, i bueno, doncs, tota aquesta gent amb el personal que tenen aquí, el personal municipal i tot el grup de voluntaris, com podeu veure avui mateix, amb aquesta companyia de titelles d'en Pampalluga, doncs tota aquesta gent voluntàriament doncs treballen perquè aquest centre doncs pugui funcionar i pugui tirar endavant. Avui és un dia important perquè ja és el tercer aniversari del centre, i cada any doncs, el Consorci de Benestar de la Garrotxa i l'empresa que se'n cuida, que és la del Montsacopa, doncs, organitzen aquesta vetllada de joia, d'alegria, doncs, amb algun espectacle, sigui de música, sigui de titelles, i després també es fa doncs, un berenar, la gent es reuneixen, els voluntaris doncs, se'ls agraeix tota la tasca que fan, a tota la gent que col·laboren, i una mica també es fa
un recull de tot el que ha set al llarg de l'any, totes les coses que hi ha hagut al llarg de l'any, les activitats que es fan aquí al centre, etc. Per tant, per nosaltres doncs, és un dia d'alegria i hem de dir també doncs, agrair a totes les institucions, Diputació, Generalitat, Departament de Benestar i Família, el Consell Comarcal, els del Consorci, que ja ho he dit abans, que gràcies a tots ells doncs, això és possible, i també les famílies de tots aquests pobles de la Vall de Llierca doncs, que porten els seus avis aquí, que això els hi permet una cosa molt i molt important, i és que doncs, tenen els avis a casa seu durant tot el vespre, però de dies poden dedicar-se a les seues activitats professionals o laborals, i els avis estan aquí doncs, ben tractats, ben acollits, i per tota l'altra gent doncs, es fan cursos de memòria, es fan àpats, neteges de roba, etc etc. Per tant, és un equipament que dona un servei molt important a la gent, sobretot a la gent gran, que en aquests moments doncs, d'una situació, diguem, en molts aspectes dificultosa, doncs és d'una gran importància des del meu punt de vista. Sí, bé, aquest és un centre de serveis que procurem donar un servei molt integral i molt integrat a totes les necessitats de la persona, i es dona servei doncs, com de centre de dia, però també es fan serveis de tallers, per exemple, com tallers de memòria o tallers d'activitat física i gimnàs, o bé, per exemple, servei de menjar de gent que només ve a utilitzar el menjador del centre. I les persones són una bona part, són d'aquí de Tortellà, però també hi ha persones de tots els pobles que formen part de la Vall de Llierca, des d'Argelaguer, hi ha gent de Montagut i Oix, hi ha gent de Sant Jaume de Llierca, i per tant és un centre que dona servei a tots els usuaris i a la gent gran de tots els pobles de la vall. Aquí tenim diverses activitats, hi ha una sèrie d'activitats que es fan cada dia en el centre, com activitats de música, activitats doncs, de manualitats, activitats d'estimulació física, però també intentem que el centre estigui integrat en el poble, per tant que pugui participar en intercanvis amb altres entitats del poble, amb l'escola, amb el casal, i que puguem fer activitats conjuntes dintre del poble i que es puguin fer i integrar activitats en el poble, com per exemple a l'estiu ens es fan sortides, es fa passeig pel poble, perquè no és un espai tancat en què la gent només està dintre del centre, sinó que surten a fora i comparteixen altres espais i recursos del mateix poble, però no només del poble sinó també de fora. I per exemple fem intercanvis amb el centre de dia que hi ha a Sant Feliu de Pallerols, o participem també en una jornada que es fa a Can Xel, on és un dinar on hi participen persones de tots els centres de dia i residències de la comarca, o es fan també algunes excursions fora del poble, doncs, tot un dia per anar doncs, a visitar algun monument, a visitar alguna, en fi, alguna altra ciutat, algun altre poble. Per tant, procurem fer moltes activitats a dintre del centre, a dintre del poble i fora del poble també. Thank you.